Benvinguts i benvingudes al capítol 3 del nostre curs de flauta de bec. Avui aprendrem a tocar la nota La. Com veieu, aquesta nota està una posició més amunt que el sol, a l'espai número 2. Com que és una nota que està una posició més amunt, també a la flauta un dit pujarà més amunt. Es toca així, amb l'índex i el dit mig de la mà esquerra i el gros de darrere. Si recordeu el significat dels cercles, podeu veure que l'últim cercle de la mà esquerra és blanc i, per tant, està destapat. Comencem a tocar. Pas 1. La, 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 la. Pas 2. La, la, la. Pas 3. Següent partitura. Avui comencem a combinar notes. Ara ja ens tocarà pensar més. Començarem amb un sol i després canviarem a la, així que haurem de moure un dit. Pas 1. Sol, la, sol, la. Ara fem el pas 2 per practicar el moviment sense bufar. Pas 2. Sol, la, sol, la. Pas 3. Una mica més difícil. Fixeu-vos que ara canviem quasi tota l'estona. Pas 1. La, sol, la, sol, la. Pas 2. La, sol, la, sol, la. Repetiu aquest pas totes les vegades que calgui fins que surti bé. Pas 3. I ara, amb silencis. Pas 1. La, sol, xt. La, sol, xt. Pas 2. La, sol, xt. La, sol, xt. La, sol, la, sol. Pas 3. I a bufar. Una variació del mateix. Pas 1. Sol, la, xt. Sol, la, xt. Pas 2. Sol, la, xt. Sol, la, xt. Sol, la, sol, la. Pas 3. I sonarà així. Com sempre, us deixo el recull de les partitures d'avui. Recordeu que el PDF està al blog que hi ha a la descripció del vídeo. Marqueu al full cada vegada que practiqueu i no us desanimeu si alguna cosa no surt bé. L'important és seguir provant i seguir els passos. Ens veiem al capítol 4.